Jo que m'oriento sempre en el sol, avui de sol no n'hi ha. Aquesta és la feina que hem de fer avui, desembossar l'aigua. N'hi ha moltes més, però començarem per aquí. Està des de casa la gent a la tele, l'olora, esta. Sí o no? Això és bo per a nosaltres i tot. Exacte. No? Al final sembla que sí, que n'hem trobat. Un dia, esta pesa. Oh, no és de més grans, de més xiques. Durmo. Has flipado con el talento que tengo, ¿eh?